Les veus del matí. Estem de dilluns a divendres de 10 a 13. Les veus del matí, per qui encara no ens conegui, doncs estem de dilluns a divendres de 10 a 1, tal com deia en Guindu. I gràcies a les veus del matí també tenim grans protagonistes, grans veus i grans col·laboradors, com ara mateix, per exemple, a la nostra dietista i nutricionista, la Clàudia Presas. Bon dia, Clàudia. Bon dia, com anem? Molt bé, avui continuarem parlant de temes interessants, de temes saludables en aquesta ocasió i com portar-ho tot plegat el millor possible i portar aquests hàbits en acció. És així? Exacte. Ara estem a la primavera, Mercè, i d'aquí res ja comença la temerària operació biquini, però és important que recordem que dur una alimentació saludable no és cosa d'uns determinats mesos de l'any, sinó un estil de vida. I que, per tant, hem de canviar el xip. I quan més aviat ho fem, millor per poder-los incorporar el més aviat possible a la nostra vida. Exacte. Aleshores, Clàudia, per començar, no sé, quina seria aquesta mentalitat que hem de tenir per millorar precisament la nostra alimentació? Doncs per començar a oblidar-nos de les dietes miraculoses de moda, oblidar-nos d'elles, perquè no són la resposta. Les dietes de moda o de curt termini poden prometre que ens ajudaran a perdre pes ràpidament, però solen ser molt difícils de seguir a llarg termini i no solen ser saludables pel nostre cos. I no només pel nostre cos. Aquesta dieta ens aporta salut mental o salut emocional. Hem de valorar-ho tot en un conjunt, no? I també m'agradaria, Mercè, explicar-vos la millor mentalitat, no? Que són la que jo dic les 4 S's. En anglès seria story, sí? Space, strategy i sustainable, és a dir, història, espai, estratègia i sostenibilitat. Llavors, si et sembla, comencem per la primera, que seria la història. Vinga. Si sempre ens expliquem la mateixa història, no? El nostre cap ens explica la mateixa història una i una altra vegada, ens genera un cert estat. Per exemple, una clienta comentava a la seva filla: a casa sempre hem menjat malament, llavors mai no hem cuinat, mai no hem sabut cuinar bé o menjar saludable. Doncs si fa tant de temps que ho fem així, com vols que canvi ara, no? Comentava. Llavors us convido a identificar la vostra història, perquè totes en tenim una, i la pregunta és: et serveix o et limita aquesta història que t'expliques i que expliques, no? Si et serveix, perfecte, genial, endavant, però si et limita, mira-te-la des d'una altra perspectiva, la transformem, sí? Llavors, en segon punt seria l'espai, no? L'espace. Perquè passi alguna cosa, primer de tot hi ha d'haver-hi l'espai perquè passi. És una cosa molt senzilla, però si no la posem en prioritat i no busquem l'espai perquè es produeixi, mai passarà. Llavors, sempre dic, mira, almenys agenda-ho, no? Si està a l'agenda com si fos una cita, ja és molt. I una altra cosa que ha d'estar clara és que per fent la mateixa acció no obtindrem resultats diferents. I aquí és on arriba l'estratègia, la tercera S. I la pregunta seria: què has fet fins ara sobre aquesta àrea que vols transformar? L'has treballat a llarg plaç, l'has treballat a curt plaç? I què pots fer de diferent? Perquè cadascun d'ells serà per una cosa diferent, no? Cadascú ha de triar el seu. Però el que està clar és que quan canviem l'acció, el resultat segur que serà diferent. I quan som conscients, costa molt més ser indiferents i seguir fent els mateixos hàbits una vegada i una altra. Per exemple, quan la clienta sessió posa en un pot el sucre que hi ha en un paquet de cacau ensucrat, per exemple, veu la realitat i la quantitat de sucre que menja al seu dia a dia els seus fills o nets o ella mateixa, no? I a més, evidentment, jo li aporto receptes i preparacions alternatives, llavors com que ho veu amb uns ulls completament diferents, costa molt més continuar consumint ultraprocessats o aliments poc saludables o productes poc saludables perquè ha ampliat la seva mirada i també té molts més recursos a mà. Sí? Sí. I parlaríem de la quarta? Sí, seria la sostenible, no? La part sostenible. Aquí és important recordar principalment dues coses.
Primer que James Clear, l'autor del llibre d'hàbits atòmics, insisteix molt en la diferència entre els hàbits basats en els resultats, sí? Que es centren en el que es vol una persona aconseguir, i els hàbits basats en la identitat, que se centren en identificar qui vols convertir-te, no? Per exemple, en lloc de voler llegir cada dia, converteix-te en un lector, o en lloc de voler córrer 5 quilòmetres, converteix-te en una corredora. Canvia molt, no?, la visió. Una és el que vols aconseguir i l'altra en qui et vols convertir. La gràcia és aplicar aquesta mateixa fórmula amb l'alimentació, l'exercici, l'estil de vida. I preguntar-se què faria la meva versió saludable, o què faria la teva versió saludable, o com veuria i sentiria una versió ideal de tu. Una persona sana, és important recordar que no ha de menjar a la perfecció cada plat, ni molt menys, sinó que les nostres decisions saludables s'assemblen molt a les eleccions, no? Es tracta de triar viure com una persona sana, i quan prens aquesta decisió conscient és com emetre un vot, no? No és necessari que sigui unànime, per dir-ho així, només tenir la majoria. Amb la majoria ja guanyem, no? Perquè no és una cosa que faig al final, és una cosa que soc, no? Soc saludable. Ser saludable ja forma part de la teva identitat, llavors. I d'un hàbit, clar, que apliquem en el nostre dia a dia. Clàudia, per fer-ho precisament sostenible, potser és més complicat, no? Aquesta seria la part més complicada d'aquestes 4 S's que ens comentes. I com ho podem aconseguir perquè no ens rendim a la primera, de canvi? Sí, és important acabar agafant aquesta identitat que comentàvem. Quina identitat vols, no? Centrar-te en aquesta identitat, no vols menjar un plat saludable, sinó ser una persona saludable. I aquí és on hi ha la transformació. Què faria la teva versió saludable per part teva cada vegada que elegim què comprar, què cuinar, com menjar. Tot això és aterrar-ho en el nostre dia a dia i centrar-nos en petites cosetes. I fins i tot aquí, Clàudia, hi afegiria fins i tot quan anem a dinar o a sopar fora. Exacte, 100%. És en cada moment del dia que hem de prendre aquesta decisió. I com comentàvem, no han de ser totes saludables, sinó que si la majoria ja és saludable, ja ho tenim guanyat, no? Sí, perquè a l'hora d'anar a dinar fora o sopar fora i compartir-ho sembla que sigui com l'excusa perfecta per saltar-se una miqueta, no? Tots aquests hàbits que estem dient, i res al contrari, perquè trobem afortunadament cada vegada més opcions que s'ajusten a aquestes necessitats més saludables a l'hora de compartir, de menjar un àpat. Sí, i ara cada vegada més hi ha més restaurants i més espais on... Amb opcions veganes, vegetarianes, més saludables... Amb més verdures fresques, amb fermentats, tenen diferents tipus d'aigües inclús. Llavors, ara cada vegada és més fàcil perquè també està més de moda. Tot i que la majoria ja ho sabem, però podem fer un petit recordatori per saber quins són aquests avantatges d'adquirir nous hàbits saludables. Doncs mireu, tenir una alimentació conscient i nutritiva al final el que fa és que aporta energia al nostre cos, no? I aquesta energia fa que ens sentim bé, que et sentis bé, que estiguis de bon humor. Això fa que t'agradi moure el cos, que sigui molt més fàcil mobilitzar-nos, fer esport, perquè sentim l'energia, no?, que flueix. I això també fa que estiguem molt més desperts i despertes i que les converses internes i externes siguin molt més expansives, no?, per dir-ho d'alguna manera. I el fet de tenir converses més expansives fa que sigui possible també comprometre'ns per tenir cura d'un mateix o d'una mateixa. I per tant, menjar conscient i nutritiu. Llavors és com una roda, és el peix que es mossega la cua, que va afectant en totes les àrees del nostre benestar. I al final no només va més enllà, no?, del pes que desitgem tenir, perquè la vitalitat es sent quan es menja saludable, l'energia que es té, com està la pell, com vas al bany, com està l'estómac, les digestions també són molt més lleugeres i fins i tot
en molts casos també els símptomes desapareixen, no? Parles precisament d'aquest benestar, de com ens poden influir tots aquests nivells, però no sé fins a quin punt en som realment conscients. Sí, cada vegada més, perquè el menjar i el benestar és un tema que comentàvem que està de moda, però encara no és suficient. Quan portem un estil de vida saludable i conscient, és important recordar que això pot crear un efecte bambú, que dic jo, de la nostra vida, no? És a dir, quan tu plantes un bambú, estàs 7 anys sense créixer, res en absolut, i penses que és un complet fracàs. Però en 6 setmanes creix 30 metres. Imagina't. Al llarg d'aquests anys han estat creixent sota terra per poder-se mantenir i poder créixer després. Amb això, què vull? No, doncs vull destacar que l'alimentació saludable té els seus efectes també. Potser en el moment actual no ens mostra exactament el resultat que es demana, però igual que el bambú, té un efecte. Però tot i així té un impacte, és a dir, a la nostra vida, a la nostra salut i a totes les àrees de la nostra vida. I cal integrar bé aquest missatge, no? Que encara que no ens doni els resultats que volem, immediats. Hi ha un impacte. Amb aquests resultats immediats que moltes vegades busquem o necessitem. Exacte, sí. Clàudia, podem facilitar aquests canvis en els hàbits saludables? Sí, de fet hi ha moltes tècniques que podem utilitzar per iniciar nous hàbits i els solem treballar molt a les sessions. Per exemple, crear cadenes de comportament, no? És a dir, primer per fer un hàbit que ja estem acostumats i després unificar-lo amb el que vulguis incorporar. Per exemple, si ets vegetarià i has d'aprendre, o vegetariana i has d'aprendre la B12, pots posar la pastilla o el pot de les pastilles al costat del raspall de dents perquè rentar-te les dents doncs ja és un acte que ja tens molt interioritzat, no? I així facilites la incorporació del nou hàbit. O unificar hàbits també ajuda. Per exemple, un hàbit que ja tens incorporat, per exemple, tocar els teus pares o les teves amigues, mentre faig un passeig de 30 minuts, que és un hàbit que vull incorporar. O també, a veure, el que ajuda molt és evitar-nos les excuses i fer-ho molt fàcil, no? Que per al nostre cervell sigui el més fàcil possible. Per exemple, posar la roba d'esport a la cadira de l'habitació i veure-la només a l'aixecar-te, no? Que el teu cervell no hagi ni a triar la roba. I també una cosa que va molt bé és registrar el que vas fent, és a dir, en una aplicació o a l'agenda, perquè això ens dona una altra visió i ens motiva a continuar-ho fent, no? Perquè veiem que es va acumulant aquest hàbit que anem fent. I també simplificar, és a dir, no ens compliquem. Eliminar si hi ha masses opcions. Per exemple, Barack Obama només utilitzava vestits blaus i grisos, no? I dius, per què? Doncs perquè no volia prendre masses decisions sobre el que estava menjant o el que s'estava posant. Va dir que ho feia perquè tenia moltes altres decisions a prendre, no? A part de la roba que es posava. A més, aquesta decisió que va prendre el president es recolzava en un estudi que va descobrir que prendre decisions repetides esgota molt l'energia mental i fins i tot si aquestes són decisions que són agradables, Llavors, simplificar és la clau. I també hi ha una altra tècnica que és la de visualitzar. De fet, que segons un altre estudi de UCLA, fallem quan visualitzem. Per exemple, si volem aprendre una altra llengua i visualitzes com la practiques cada dia després de treballar, és més probable que es mantingui si, per exemple, et visualitzes parlant en francès en un viatge a París, no? Per tant, la clau és visualitzar-se en el procés i no tant en el resultat que volem obtenir. Però tot això ho treballem a sessió, en el cas en concret de la persona, també mirem, per exemple, el compromís que té i el fet de compartir-ho, en aquest cas amb mi, amb la nutricionista i coach, doncs fa que el compromís augmenti i que els hàbits saludables doncs, siguin més fàcils també de seguir, no? Clàudia, ja per anar tancant, si ens haguessis de transmetre un sol missatge sobre el benestar, quin seria? Doncs el missatge seria una pregunta, potser, perquè amb tota la informació que avui comentàvem,
doncs quin passet et compromets a fer avui mateix, no? Ha de ser algo fàcil perquè ho puguis realitzar avui, i un cop l'hagis fet, què faràs al respecte i com sabràs que ho has aconseguit. I un cop ho hàgim aconseguit ens podem tornar a fer la mateixa pregunta. I anar així dia a dia. Petits passets van marcant la diferència, van marcant la direcció, no? I recordar que sense passar per la vivència cap missatge transforma l'estil de vida, no? La teoria ens la podem saber molt bé, però al final el que compta més és la pràctica. I si duguem a terme aquesta pràctica, com seràs tu mateixa d'aquí un any, no? Si continues fent aquest hàbit nou que et planteges fer avui. Segurament quan ens estan escoltant aquestes persones estan pensant en un hàbit que volen aconseguir dur-lo a terme. Doncs com seràs tu mateixa d'aquí un any si aconsegueixes fer-lo? I recordar que la responsabilitat és de cada persona i que ets lliure i depèn de tu a aconseguir-ho. Totalment d'acord. Clàudia, nutricionista i coach o coach nutricionista, que vindria a ser el mateix per acompanyar-nos amb tots aquests hàbits saludables, que ha estat el tema principal d'aquest matí de divendres a les veus del matí. Fins a la propera. Gràcies i molt bon dia, Clàudia Preses. Adéu, molt bon dia. Els protagonistes de les veus del matí.